Bon dia! Aquest any a la setmana tenim representació de la Catalunya Nord. Què hi podem trobar a la vostra caseta? La nostra caseta és un agrupament de dues entitats que són la Llibreria Catalana de Perpinyà i l'Editorial Trabucaire de Perpinyà igualment. Donc jo tinc la meva pròpia producció i la Joana de la Llibreria Catalana ha portat producció d'altres editorials de Catalunya Nord, així com llibres que tracten de la temàtica nord-catalana. La meva editorial aquest any hem fet i ho presentem després a la Setmana del Llibre, un estudi sobre el poeta Josep Sebastià Pons i és un estudi literari sobre la seva obra i els autors seran avui, dimarts 12, a la Setmana del Llibre per en parlar. I també podríem destacar, per part de la Joana, les obres